El museu pot servir, com deies tu, per augmentar en un moment donat una situació de dissidència. Pot servir fins i tot com a cas d'estudi per trencar amb aspectes d'estructures fixes que s'han quedat arrelats als museus, que ni tan sols el museu que està fent una programació absolutament radical en comptes del sistema neoliberal se n'adona que la té a la pròpia base. Per mi, el museu ha de redefinir els seus termes. Aquests canvis són socials, aquests canvis ens hem d'enfrontar i són polítics, són econòmics, han de tenir un lloc dintre també del que és l'educació, però sí que és fonamental que d'alguna manera hi passin també dintre del museu i que a més el museu s'ha de comportar com li agradaria, diguéssim, que la societat que ha estat intentant transformar els membres de diferents comunitats que vol posar en contacte voldria que fossin. O sigui, hi ha una part que el museu ha de fer aquest esforç per transformar-se, per tenir un sentit crític, per no aburguesar-se en certes postures. Llavors el museu també ha de fer un esforç de desaprenentatge, i aquest desaprenentatge és el que intentem portar endavant ara.